L'hem trobat molt original i ens ha agradat molt, oi? Sí, jo no esperava, no en tenia ni idea de què seria, no esperava, i la veritat és que l'he trobat molt original. Sí. La combinació de música y diferentes arts, la verdad es que sí. Me pareció muy entretenido, maravilloso, algo muy diferente. La combinación de acrobacia, la soprano, todo junto, no me lo esperaba, me encantó. Molt divertit, sí. Bé, les acrobàcies molt xules i ha sigut molt divertit. Ha estat un bon combinat, la veritat. I realment la recomanarem. Ens ha agradat molt. El títol es diu Soaps, que vol dir sabó. Em pensava que hi hauria una bombolla, però no n'hi ha hagut cap. Coreogràficament és molt guapo, una posada en escena interessant a nivell de l'aigua i de les banyeres i tècnicament molt elevat, molt elevat. Molt divers, diferents tècniques de circ i molt ben relligat, molt humorístic, molt bé. Trobo un espectacle molt refrescant, són molt bons tècnicament aquests nois, i la pallassa també dona un toc fantàstic, no? Unes acrobàcies perfectes, tenia màgia i a més és un espectacle complet. Dintre d'una programació així està bé que hi hagi una cosa refrescant, visual, que passi bé i que per molts anys hi hagi gent que faci aquestes coses, que el circ i el teatre barrejats amb la bona música que té, molt bé la música, l'he trobat molt divertit i m'ho he passat molt bé. Fantàstic, molt fresc, espectacle molt fresc, molt recomanable. Amb un escenari amb banyeres i amb aigua i amb pluja és una cosa que sembla imposible aconseguir el que han aconseguit. Bueno, pues yo creo que hay un gran desperdicio de agua, aunque los cuerpos son magníficos y hay mucho trabajo de gimnasia. Bueno, molt divertides. A nivell tècnic espectacular, m'han agradat molt, sobretot aquest final, xulo que han tingut amb aquest número de trapèzim, molt original. A mi m'ha impressionat molt, no m'ho esperava i ha sigut fantàstic. Bé, es pot, bons tios, vull dir, vaja, jo surto collonit, surto petit, saps?